una mica el temps de la jornada i ara tenim un parell d'experiències. La primera que tenim és del Centre de Formació d'Adults Montseny de Vic, que ens explicaran treball per eixos temàtics al grup instrumental i català. Endavant. Bé, bon dia a tothom. Primer de tot, agrair a l'Ajuntament de Mataró que hagi pensat en la nostra escola i convidar-nos en aquesta ciutat per poder parlar de la nostra experiència. Qualsevol jornada, trobada, reflexió, seminari que es faci al voltant de l'educació de persones adultes ens sembla que és un motor important per donar-nos a conèixer i per visibilitzar el treball que estem realitzant, que a vegades queda massa ocult. Així doncs, nosaltres som l'Escola de Persones Adultes Montseny, venim de Vic, i venim a presentar-vos el que serien el treball d'eixos temàtics, com us comentaven, en els grups instrumentals i català. Podríem haver escollit qualsevol altre projecte del centre. Estem treballant en línies molt interessants, com són el treball per projectes, el GES, en la realització d'un documental, que l'any passat ja es va fer sobre els processos migratoris i aquest any s'està fent sobre la història del barri. Podríem haver vingut a parlar-vos de l'aula de teatre que tenim pels grups de català i optativa del GES, que fem teatre social per transformar i canviar prejudicis i estereotips, o podríem haver-vos vingut a parlar de la Comissió de Gènere, que està agafant molta embranzida al nostre centre i que estem potenciant de forma transversal. Però en aquest cas hem decidit parlar-vos dels eixos temàtics en els grups d'instrumental i català. En aquest grup d'instrumental i català està compost per 5 persones, de les quals 4 estem damunt la taula. Tenim a l'Aida, a l'Oriol, a la Mar i a la Susana, que també ens acompanya. I a més, ve amb nosaltres l'Aleix, que s'ha ofert de càmera, que és un dels nostres estudiants en pràctiques que ha compartit una estada de 2 mesos amb nosaltres, provinent de la Universitat de Vic. També teníem l'Ariadna, que avui no ha pogut venir, i també comptem amb una persona voluntària que fa alguns suports concrets. Doncs bé, per marcar i perquè sapigueu on som, aquesta és la imatge de l'escola. L'Escola d'Adults de Vic està ubicada en un petit barri que es diu Les Cases Barates, que forma part del que s'anomena Vic 2, perquè ens entenguem aquell barri que queda allunyat, apartat del centre, a l'altra banda del riu. I aquí, a les Cases Barates, això era una antiga escola d'educació infantil i primària que es va reconvertir. En el primer pis hi ha el centre cívic i a sobre hi estem nosaltres, la segona planta. És una escola que queda una mica, com podreu veure, aïllada del que és el propi centre de la ciutat, queda una mica a les afores. Això fa que a vegades hi hagi certa dificultat de comunicació amb el que és la resta de la ciutat. A la nostra escola actualment hi treballem 3 professionals i mig de primària i 5 professionals i mig de secundària i desenvolupem aquests ensenyaments, com són comuns a moltes escoles d'adults. Tenim des del GES, que fem GES matí, 1 i 2 al matí i només el 2 a la tarda, en dies d'extinció. Tenim les proves d'accés, de cicles formatius de grau superior i a la universitat. Tenim el COMPETIC, tenim els nivells 1, 2 i 3 d'anglès. I llavors tenim aquests 2 blocs, que són en els quals ens centrarem avui, i l'equip de professionals que estem aquí en formem part, que són els instrumentals i el català. Tenim instrumentals, formació instrumental al matí, nivell 1, 2 i 3, i instrumental 1, 2 i 3 també a la tarda. I llavors tenim el que és el català, que fem al nivell 1 i al nivell 2. I és interessant explicar-vos aquí que diferenciem entre un grup que tenim de català oral i un altre que tenim de català 1, pròpiament dit. El grup de català oral està dedicat a totes aquelles persones que no tenen coneixement de la llengua catalana, ni oral, ni escrita, ni de cap manera. I tampoc tenen una trajectòria acadèmica en el seu país d'origen. En canvi, el català 1, que no diu oral, són persones que no tenen formació en català ni escrita ni oral, però sí tenen una trajectòria acadèmica en el país d'origen. Llavors això ens permet tenir aquest grup de català oral on totes les persones que arriben a l'escola amb aquest perfil hi poden entrar
i a mesura que van assolint cert nivell de pluralitat podem passar a instrumental 1 o a vegades a instrumental 2 o un convingui. Però ningú entra directament a instrumental 1 si no ha passat per aquest procés de contacte amb la llengua oral. Bé, què fem llavors? Ens centrarem en les icones més vermelles, amb els grups de català i instrumental concretament. Treballem el que anomenem... Eixos temàtics. Eixos temàtics. Si mireu la diapositiva que teniu al davant, us podria semblar que això no és res innovador i segurament no ho sigui massa, però segurament a la majoria d'escoles d'adults es treballen aquests temes, el que seria el centre mèdic, l'alimentació, la ciutat, en el nostre cas Vic, l'escola, l'habitatge. La forma de fer-ho potser és el que fa especial aquest treball. Tots aquests eixos temàtics no els mirem ni els observem de cap llibre, sinó que venen a ser un conjunt de coneixements, habilitats i actituds que creem funció, anem avançant. L'escola va notar que hi havia una necessitat de treballar d'una forma més, el que entendríem, per projectes, i vam decidir anomenar-ho nosaltres eixos temàtics perquè no arriba a ser un projecte en el seu màxim concepte, i el fet que ens introduïssin la xarxa de competències bàsiques del departament, formem part del projecte de xarxa de competències bàsiques, va fer que triéssim aquesta forma de treballar. Treballem un eix temàtic, que ja anirem desenvolupant què és això, per trimestre. Us hem posat els que vam fer l'any passat, el primer trimestre de l'any passat vam fer el centre mèdic, el segon l'alimentació, el tercer la ciutat de Vic, i aquest any, el primer trimestre, hem treballat l'escola i el segon hem treballat l'habitatge. Anem a veure què és això, concretament, dels eixos temàtics i com es desenvolupen. Veureu, si comencem per el de dalt de tot, aquests eixos temàtics els portem a terme amb tots els grups d'instrumentals i tots els grups de català. Això suposen 9 grups. Per fer aquestes sessions sempre comencem, si anem al segon, el de color verd, amb una traducció inicial. Què significa traducció inicial? Contactem amb l'equip de traductors i de traductores de la ciutat de Vic i venen a fer les primeres sessions conjuntament amb tot l'alumnat, doncs perquè l'alumnat vegi una mica quin és el tarannà i quina és l'aposta del centre, que va molt més enllà de ser una proposta simplement acadèmica, i recollim tots els interessos i totes les necessitats. El fet d'aquestes traduccions inicials en tots els idiomes que tenim a l'aula, anglès, francès, fula, mandinga, el que convingui, fa un primer acostament i que tinguem objectius comuns per ambdues bandes. Quan hem acabat aquestes traduccions inicials, ens n'anem als debats. A cada un dels grups generem debats per saber quina és la necessitat real de l'alumnat d'aprenentatge. Quan recollim totes aquestes necessitats de cadascun dels grups, escollim quin és el tema més repetit i aquest serà l'eix temàtic del següent trimestre. És a dir, el trimestre anterior no tenim ni idea del que treballarem el trimestre següent. Anirà en funció de la voluntat i dels interessos de tot l'alumnat. Aquest treball, fent un pas més, mirem que cadascuna de les propostes que s'esdevinguin a l'aula i vinculats amb la xarxa de competències bàsiques sigui competencial, significatiu i globalitzat. Nosaltres no parlem de matèries ni d'assignatures, sinó que parlem del projecte, l'eix temàtic en qüestió, i mirem que totes les activitats siguin el màxim de significatives per la seva vida, que no es tracti d'un simple treball acadèmic, sinó que reverteixi en la seva interacció amb el món exterior, diguéssim, més enllà de les parets de l'escola. Això ocasiona que haguem de fer un treball supercoordinat, que a continuació us explicarà una mica l'Aina, entre els professionals de l'equip, i finalment aquests eixos temàtics el que intenten és que s'estableixi una xarxa amb la ciutat. Cadascun d'aquests eixos temàtics, depenent de l'eix, ja ho veureu, anem a visitar i fem interacció amb serveis, entitats i professionals de la ciutat de Vic i alhora professionals, centres, serveis i entitats venen a fer-nos una visita perquè intentem trencar al màxim i fer el màxim de permeable
les parets de l'escola. Això seria, com que tenim poc temps, una mica resumida quin aire tindria això dels eixos temàtics. A continuació, la meva companya Aida us parlarà una mica com s'ha de fer aquesta coordinació entre professionals perquè 9 grups de l'escola, això significa 200 alumnes aproximadament, d'unes 25 nacionalitats diferents, treballin el mateix eix de forma significativa i competencial. Bé, doncs la coordinació, com bé us ha dit la Montse, es fa un cop per setmana, dura aproximadament unes 2 hores i mitja, i en ella es tracten punts com els casos d'alumnat, que ens permet fer un seguiment molt intensiu de cada alumne que tenim, qüestions diverses dels temes en els que estem treballant, la programació de la setmana en la que estem i al final hi ha uns altres temes destacats. Perquè fa la programació, com us he dit, aquesta es fa setmanalment i és viva i flexible, és a dir, s'adapta al ritme de cada grup. Si hi ha grups que no han pogut realitzar l'activitat, doncs es modifica o es fan els canvis pertinents. Partim de que treballem sense materials, ens els creiem tots nosaltres. Això suposa un gruix de feina d'un volum molt important, però pensem que és la millor manera per arribar a que els coneixements que ensenyem arribin als nostres alumnes. Treballar així suposa que hi hagi d'haver un treball en equip molt coordinat i la implicació de cadascun dels membres de l'equip. Perquè tots som una peça i si un falla no es pot treballar de la millor manera. Nosaltres treballem a través d'un drive on tenim una graella de coordinació. Aquesta fa referència als grups d'instrumental 1 i instrumental 2. Com veieu, estan dividits en franges de matí i tarda. A l'esquerra teniu el tutor que pertany a cada grup. I les sessions a instrumental 1 i instrumental 2 duren 1 hora i mitja i es realitza durant 4 dies la setmana. Cada sessió està estructurada en 2 parts. La primera part és de lectoescriptura i la segona és el treball escrit. En alguna sessió també es realitza treball oral. És interessant que hi ha una sessió a la setmana on som 2 professors a l'aula. Ens permet crear desdoblaments que aprofitem per fer informàtica o fer un treball més individualitzat i en petit grup, on podem ajudar molt més a l'alumnat. Llavors, pel que fa a la graella d'instrumental 3, sí que és cert que està dividida en 3 grans àrees de coneixement, que són la llengua, les matemàtiques i les ciències, però des d'aquestes 3 àrees també es treballen els eixos temàtics que abans us ha explicat la Montse. Les sessions són de 2 hores cada dia i venen els 5 dies de la setmana, i el que s'intenta és que les lletres corresponen en matí i tarda. És a dir, així amb una sola planificació ja podem veure què és el que toca fer. Perquè ja que som 5 professors que entrem en els diferents grups, ens és molt més fàcil a l'hora de coordinar-nos saber què ha de fer cadascú. També dir-vos que a l'hora de preparar les activitats cada setmana ens les anem intercanviant, és a dir, si a mi aquesta setmana em toca fer lecto, doncs la Montse li tocarà fer l'activitat de l'eix temàtic, per dir-ho, i així al revés. Així també podem anar veient quina és la millor manera de les activitats que podem proposar i diferents formes de treball dels professionals. I ara l'Oriol us explicarà les activitats que realitzem. Hem vist l'eix temàtic, aquest engranatge, hem explicat molt bé la programació setmanal. I ara anem a veure aquest desenvolupament, aquest treball diari que fem per tal que l'alumnat pugui assolir els objectius competencials que ens vam proposar. Com ho fem? Anem a concretar aquest dia a dia. Les sessions les dividim en 2 parts molt diferenciades. La primera part més curta seria de lectoescriptura i la segona part seria més d'aquest treball oral i escrit relacionat sempre amb l'eix temàtic. I, si podem, ho complementem amb sortides o entrades o visites al centre. Anem a veure aquesta sessió més concreta. La primera part de la sessió és de lectoescriptura i
Tota l'electroescriptura ens basem partint des de la paraula, no des d'una frase o des d'una síl·laba. Primer des de la paraula i si cal baixem a la síl·laba, que seria instrumental 1, o pugem cap a la frase. Tot aquest lèxic, aquest univers vocabulari, el traiem de l'eix temàtic. Per exemple, aquest trimestre hem anat entrant cada setmana a una habitació diferent. Ara al final descrivíem les coses com eren, adjectius, i ara cap al final, ja últimament per acabar, què fèiem a cada habitació, per exemple, els verbs. Les 4 sessions de l'electroescriptura les fa una persona, així el que intentem és que siguin seqüenciades i que hi hagi una línia gradual. La primera sessió de l'electroescriptura és més de presentació i després segueixen una seqüència. Va molt bé que ho faci una persona, així ella pot veure la línia. Una setmana toca tu, una altra setmana toca una altra persona. Intentem que hi hagi activitats molt manipulatives. Aquesta de l'esquerra hi ha una retalla i després l'alumnat treballa de manera autònoma o en petits grups i està funcionant molt bé. Aquí tenim un exemple, la setmana que vam anar al bany, instrumental. Després, la segona part, aquí tenim més exemples, material i lletres, pòstits, i últimament estem treballant molt, que seria confegir frases. Seria cap al final. Després, l'altra part de la sessió, que seria la primera lectura seria mitja hora, l'altra part seria horeta, seria aquestes activitats orals i escrites que estan relacionades amb l'eix temàtic. Intentem que siguin al màxim significatives, situacions reals per a l'alumnat, i per exemple, aquest trimestre vam començar amb plànols, a partir dels plànols van sorgir figures geomètriques, després vam anar cap als anuncis de lloguer, com moblar aquests habitatges, per tant hem de comprar mobles, van sorgir el tocar, manipular amb euros, han sorgit converses telefòniques, escoltar converses telefòniques entre el llogater i el propietari, per exemple, i manipular moltes revistes d'aquestes que tenim a la ciutat on hi ha anuncis de després implementem, com han dit, sortides. Intentem que l'alumnat pugui veure altres espais de la ciutat. Aquest trimestre vam anar a la deixalleria i el trimestre passat vam fer unes visites molt interessants a les escoles, instituts, universitats, tots els centres educatius que tenim a la ciutat. I els altres trimestres al CAP de la ciutat, juntament intentem aquesta relació. I per última banda intentem rebre visites a dintre l'escola. Aquest trimestre hem tingut la sort de rebre els agents cívics, l'Ajuntament de Vic, i el grau de nutrició i dietètica de la Universitat de Vic. Van fer una primera sessió per conèixer l'alumnat i ara tornaran a fer una intervenció més profunda. I després complementem amb xerrades, va venir l'escriptora Jat, la Laia l'any passat. La veritat és que funciona molt bé, estan molt plenes les sessions i les sortides també els agrada. Segueix la Mar per finalitzar l'apartat d'avaluació, que és molt interessant. Va, potencial i significatiu d'avaluació no pot prendre altra càrrega que aquest. Aleshores, tenim establertes també a partir de les coordinacions tot un treball per plantejar-nos com ha de ser aquesta avaluació. Realment el plantejament competencial de l'avaluació ens ha costat. No ha estat fàcil arribar-hi, i aquelles activitats que en inici anàvem plantejant veiem que no tenien l'encaix que nosaltres volíem d'activitat competencial. Cada cop sembla que ho hem fet millor i comencem a estar més satisfets i satisfetes. Aleshores, les activitats es plantegen des de, o bé, la simulació quotidiana, aquella, per exemple, és més fàcil veure-ho amb algun exemple. Quan el curs passat vam fer el centre mèdic, el l'eix temàtic del centre mèdic, doncs una simulació quotidiana era que els alumnes s'organitzessin per fer de pacients o de metges. Aleshores, ells eren i simulaven la situació de vas al metge, explica-li què li passa, perquè realment el que volíem és que els alumnes
fossin competents a l'hora d'anar al metge i explicar què els hi passa i d'entendre una recepta mèdica o anar a la farmàcia i demanar un medicament en concret. Partim d'aquestes simulacions quotidianes sempre que podem. Hi ha eixos temàtics on se'ns dificulta una miqueta més. Aleshores, busquem altres activitats competencials que ens puguin permetre veure si allò que ens hem fixat com a objectiu competencial s'ha complert. Aquest trimestre, amb l'eix temàtic de l'habitatge, estem treballant el que comentava l'Oriol i l'activitat competencial d'avaluació és aquesta. A partir d'aquestes revistes que tenim escampades a la ciutat on són molt properes a l'alumnat i que realment les utilitzen per trobar pisos de lloguer, aleshores hem apropat aquestes revistes a l'aula i els hem donat aquestes revistes, he portat una, l'activitat competencial és aquesta, que l'obrin, que trobin algun anunci d'immobiliària i que a partir d'aquest anunci vegin quines propostes hi ha. Ens hem adonat que a la ciutat de Vic hi ha molt poc pis de lloguer i hem de cercar-lo, no sé si tant trobar-lo, no? Busquen, aleshores que els demanem que cerquin algun anunci de lloguer que l'entenguin, per tant, i que l'adeqüin a la seva necessitat. És un pis de lloguer que m'interessa o no m'interessa perquè la meva família necessita més habitacions i aquest en té poc, i que després vegin si és assequible per ells i elles. Aquesta és l'activitat competencial que hem plantejat i que estem duent a terme aquesta setmana. Evidentment, cada nivell tindrà l'activitat competencial però adaptada al nivell. L'anem estirant o l'anem rebaixant de nivell, però sempre partint de la mateixa. I ens agrada molt organitzar-nos amb graelles a l'escola. I aleshores tenim la graella d'avaluació. També és tota una feina que hi ha al darrere. Avaluem per indicadors. L'avaluació que ens proposa Saga no ens serveix massa de res, o sigui, si un alumne és apte o no és apte. És apte en què o és apte en què. Aleshores, sí que des de fa uns quants anys vam tenir molt clar que el que volíem fer era una avaluació per indicadors. A partir de l'objectiu o dels objectius que ens fixem en començar l'informàtic, els anem engronant per veure què ha de saber fer l'alumnat en finalitzar aquest eix temàtic. Aquests són els indicadors que marquem en aquestes graelles d'avaluació, que n'hi ha una per cada nivell d'instrumental i també una per cada nivell dels grups de català. I bé, tenim indicadors com aquest trimestre, per exemple, què volem? Doncs que els alumnes sàpiguen dir on viuen. O sigui, molts d'ells van començar el trimestre que no sabien dir-nos al carrer on vivien. Evidentment és necessari, perquè ho necessitaran per moltes de les tasques que hauran de fer a nivell de ciutat. Altres indicadors com entendre un anunci de lloguer. Tenim altres com saber on han de fer una cerca, si volen fer un lloguer, on han de fer una cerca. Aleshores són cada un d'aquests indicadors els que avaluarem i l'avaluarem per cada alumne. És una feinada brutal, però realment arribes a conèixer cada alumne i alhora és una feinada compartida perquè l'alumne és molt conscient de si ha assolit o no ha assolit també aquell objectiu. Podem avançar? I tot això que us hem explicat ens funciona? Doncs bé, us volíem posar aquí unes evidències de que per nosaltres està funcionant. Per què està funcionant? Doncs perquè tenim els grups d'instrumental i de català plens no de matrícula, sinó plens de persones a l'aula. Tenim cada dia una assistència entre 20 i 25 persones, vull dir que és molt per grups que normalment ens han costat molt de tirar endavant, amb llistes d'espera. Hem rebaixat molt la taxa d'abandonament i també d'absentisme que teníem a les aules, perquè no els semblava, si més no és l'efecte que ens fa a nosaltres, que allò que fèiem a l'aula potser no acabava de ser significatiu per ells i per elles. Aleshores, si un dia no venia, no passava massa res. Ara, si un dia no vinc, ostres, és que potser hem parlat d'un anunci de lloguer i a mi això m'interessa molt perquè després ho podré portar a la meva vida personal. A més, tenim
alumnat que contínuament ens porta familiars, amics i veïns a matricular-se. Tenim unes llistes d'espera molt grans, o sigui, molt grans vol dir que poden anar de les 7 persones en un grup d'instrumental 2 matí o tarda a 60 persones en un grup de català 1. Realment tenim una feina de fixar molt quan una persona deixa una vacant, poder trucar a una altra persona que realment està en una llista d'espera, potser si ha estat 3 o 4 mesos, i poder-la incorporar a l'aula, amb el que vol dir incorporar una persona a meitat d'un segon trimestre. A més, sí que treballem i fem molt esforç per les promocions internes. Aquelles persones que veiem que han passat un trimestre per instrumental 1 i que realment podrien tirar cap a un instrumental 2, ens fa molt mal que veiem a l'aula i que està perdent el temps. Intentem forçar molt aquestes promocions internes, de manera que si se'n genera una vacant, intentem, primer de tot, fer una promoció interna de l'alumnat i, si no, estirar de llista d'espera. Però els grups han d'estar plens, perquè la demanda la tenim. I bé, i per acabar, doncs una mica les anècdotes que passen setmanalment a l'aula ens acaben de confirmar i d'evidenciar que aquesta feina que estem fent va filtrar, i acabo amb una anècdota que ens ha succeït la setmana passada, em va succeir a mi. Un alumne del grup instrumental 1 havíem començat la classe i em demana si podem sortir de l'aula perquè m'ha de dir alguna cosa molt important. Vaig intuir que tenia algun problema de salut, algun problema familiar, surto de l'aula i m'ensenya un full doblegat, tot doblegat a la butxaca, el desplega, i identifico en aquell foli l'activitat que havíem fet la setmana passada. I em diu, és que és molt important, perquè jo necessito saber aquest anunci de lloguer que hi ha aquí, a quin telèfon he de trucar, perquè som en una situació amb els meus companys de pis que necessitem canviar de pis. Però abans de canviar de pis, com que a Vic no hi ha oferta, doncs volem aconseguir-ne un altre. I aquest pis m'interessa, però no hi ha telèfon. No hi havia telèfon, perquè els pisos els havíem inventat nosaltres. I, esclar, no vaig saber com dir-li, i vaig dir que aquests anuncis eren vells, però que podíem buscar en la revista d'aquesta setmana, podíem buscar pisos que fossin actuals, que estiguessin en lloguer a Vic i podíem buscar quin era el telèfon. Aleshores, aquestes anècdotes que succeeixen, i ens han succeït amb tots els eixos temàtics, us explico la més recent. Aquestes anècdotes que succeeixen ens acaben d'evidenciar que realment aquella feina que fem filtra, que per ells és útil i que ens van demanant més. I tot el bloc aquest dels eixos el tanquem, i ara el tancarem la setmana vinent, el tanquem amb un debat, que és important i que per nosaltres també forma part de l'avaluació de centre que fem, que és, ens asseiem junts i parlem en grup de veure de què ens ha estat important en l'eix, o sigui, què ens ha agradat, què no ens ha agradat i què hem après d'aquell eix temàtic, o sigui, què ens ha aportat. A partir d'aquí, quan tenim aquesta valoració feta, que com a equip de professionals ens és molt rica per projectar el proper eix temàtic, doncs ens asseiem amb ells i elles i tornem a sondejar quines necessitats tenen i què volen treballar el proper trimestre. A partir del que sortirà, doncs tornarem a programar un nou trimestre amb un nou eix temàtic que sigui altre cop significatiu i útil per tot l'alumne. I amb això acabem. Ens podeu anar trobant informació de les activitats que fem a les xarxes socials, també a la pàgina web, i estem amics.